Tarragona és una ciutat educadora perquè posa l'educació en tot el que hi ha o es fa a la ciutat. I això vol dir tot, absolutament tot. No treure l'educació del context de l'educació i posar-la, com estem fent avui, als carrers, a les places, als mercats, als transports públics, a les platges, a les relacions entre ciutadania i turisme, a la cultura, a l'esport, al temps lliure, absolutament a tot arreu hi ha d'haver un aspecte educatiu i aleshores és una autèntica ciutat educadora. L'Institut Municipal d'Educació de Tarragona és de l'Ajuntament de Tarragona i el que impulsem és millorar les oportunitats educatives a la ciutat. El que voldríem en aquesta etapa que comença és que la ciutadania pogués participar i fer-ho col·laborativament. És per això que avui hem volgut fer aquesta diada de celebració del Dia Internacional de Ciutats Educadores amb la participació de la gent, perquè la ciutat educadora es porta al carrer. No sé, potser el món també està fet de coses que et poden ensenyar una mica. Confiança de poder anar pel carrer sense que ningú dolent et vingui i perquè tots estan ben educats a la ciutat educadora. És com prevenir moltes de les coses que després apareixen a la societat, a la cultura, a la política, al funcionament de la ciutat, dels països. Que la ciutat ets educada. Que moltes vegades reciclo i veig moltes escultures. És una forma d'evitar conflictes, és una forma de fomentar la integració, és una forma de incentivar la cultura. Puedo aprender muchas cosas porque aquí hay gente muy amable, que gusta uno, gusta hablar con otro. També puc aprendre dels altres, com reaccionen, com fan les coses. Podríem aprendre a estar amb els amics, a respetar, No fer tonteries, Sí. no pegar, no insultar. Bueno, eso es parte de la cultura de donde estemos, que haya todo ese tipo de museos, de cosas culturales, zoológicos, donde podemos aprender diferentes culturas, cosas. I que són com edificis, així com cases, però que a dalt posa escola. Als museus per veure coses i aprendre d'aquelles coses. Una ciutat educadora és aquella que se centra en la gent i de tota la gent, que tot és important, amb la infància, amb els més petits. Pots aprendre de moltes maneres. Un museu t'ensenya coses sobre la història i una biblioteca t'ajuda a volar la imaginació. Moltes coses d'animals també, que mengen els animals, com eclosionen. Per exemple, quan vaig al mercat, jo per saber el preu podria sumar o saber els decimals. I a la biblioteca podria aprendre coses dels llibres i podria aprendre a llegir. Una ciutat que faci ciutadans, no que faci només habitants. Ciutat educadora vol dir el benestar de la ciutadania. Confiança. Amb seguretat. Educació. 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 L'Ajuntament. Biblioteca, museos. Futur. Edificis. Escoles. El bé. Compartir. Hospitals. Educada. Supermercats. Apostar per la infància i pels nens més petits és apostar pel futur. Que fa que tot el món sigui millor i així.
Per mi és vida, és futur. També al carrer, els jocs que fan, també podem aprendre alguna cosa. Acadèmies d'anglès. També. Perquè siguem persones bones i no... Si no hi haguessin escoles, a la millor ara mateix hi hauria molta gent robant pels carrers, fent coses dolentes, i gràcies a les escoles pues, això no passa. Constantment hi ha nous reptes que necessiten una educació. Per tant, aquesta educació permanent de la ciutadania, molt més enllà de l'educació complementària i molt important, de l'educació inicial que pot fer el sistema educatiu, les universitats i tots els àmbits, entitats educadores, ONGs, hi ha molts espais i molts agents educatius, però el conjunt de la ciutat li ha de donar cos, ha de donar forma i ha de fer que perquè el conjunt de la ciutat d'una forma integral i transversal avanci, l'educació sigui present a tot arreu. I aquesta és una mica la clau que impulsa la idea del projecte de Tarragona Ciutat Educadora. Jo crec que també podríem fer una mica de classes a fora, com per dir així una mica amb aire. Així sigui al pati o una mica a fora, però que sigui prop de l'escola. Així podríem agafar més aire, podríem sortir, tindríem la ment més fresca, per dir-ho així. Les oportunitats educatives que són tan clares i s'han potenciat tant a través de l'horari lectiu sortissin fora de l'horari lectiu, a les tardes, als caps de setmana i sobretot durant les vacances escolars. I anar treballant aquestes competències educatives conjuntament amb pares, mares i tots els agents educatius de la ciutat, que són molts. Biblioteques, museus, mercats com el d'aquí darrere i tots aquells actius que s'hi vulguin sumar. Jo crec que el col·le no és l'única... No és l'únic lloc on s'aprèn. Sí, on s'aprèn. En aquest moment pràcticament tots els països del món tenen ciutats educadores que ens coordinem, compartim projectes i treballem conjuntament ja més enllà de la ciutat educadora per fer el món educatiu. Que la ciutat estigués contenta i que juguéssim molt els nens. Doncs ciutadania que aprèn i feliç. Tarragona, ciutat educadora. Tarragona, ciutat educadora. Tarragona, ciutat educadora. Tarragona, ciutat educadora! Tarragona, ciutat educadora.